Ho hem vist en començar, l'encesa dels llums de Nadal de Palma ha estat enguany marcada per les protestes dels funcionaris contra les retallades. De vers 150 persones s'han concentrat a la plaça de Cort i l'equip de govern. El moment de màxima tensió ha arribat just després. Els manifestants han seguit el regidor de Seguretat Ciutadana, Guillem Navarro, i la regidora delegada del districte del Llevant, des del consistori fins al casal Solleric, on té lloc en aquests moments l'acte principal que inaugura la nit del Bor. El camí fins al casal ha estat marcat pels insults als dos regidors. Agents de la policia han acompanyat els regidors durant tot el camí. Tot això ha estat després de l'encesa dels llums a la plaça de Cort, una plaça plena a vessar on ha destacat la concentració dels funcionaris vestits de dol. Crec que ciutadans i ciutadanes de Palma no entendran que els funcionaris s'hagin manifestat un dia com avui, que ja dic que el destí, l'objectiu, és que els nens i nines de la nostra ciutat puguin gaudir. Crec que la imatge que se traslladarà dels funcionaris, jo entenc que on tenem l'equip de govern que no és bona, ni per la institució ni per als funcionaris. I crec que han comès un error a fer aquesta manifestació. És boníssim, és boníssim. Vull dir, els dies que hi ha actes oficials, si no li agrada, que s'assegui i que vulgui fer un pot de persona i que xerri. Vull dir, si ell no vol, nosaltres seguirem molestant-lo en els actes oficials. I si la gent del carrer no ha dit res, o sigui que no hi ha cap problema. És un dia boníssim.